Què tal, com esteu? Benvinguts de nou a Miqui Marín Bàsquet, al canal del basquetbol en català. Avui, vídeo de guia ACB 24-25, que ja queda poc perquè comenci, i és torn de la penya. Comencem. Bé, parlaré una mica de coses que m'agraden del joventut, coses que tinc dubtes o em preocupen, i després, com els altres vídeos, doncs els objectius per la Copa del Rei i els objectius per la Lliga Endesa. Per això al final comencem primer amb un dubte que tinc jo, ¿vale? Amb la línia exterior, sobretot amb el base, amb l'escorta, amb combos, tot això. Aviam. I recordem que falta Ricky Rubio. Aviam què passa. Tens en el base Guillem Vives, Kai Van Der Wurst, Dodson, que en parlarem, i tens a Ribas, que et pot fer de base, vale? És aquest combo entre l'1 i el 2, i Adam Hanga, que també des de fa anys juga de base i et pot jugar de l'1, del 2 i del 3. Llavors, aquí, jo com ho distribuiria, com ho organitzaria, com ho faria? Guillem Vives i Kai Van Der Wurst, tu? Claríssim, són dos bases de tota la vida, ¿vale? Perquè se m'entengui, o sigui, són dos bases tradicionalíssims. Després, Hanga et pot ajudar, òbviament, pot haver moments que sigui Pau Ribas, no tenen que estar tots en el mateix quinteto, ¿vale? I per mi, Devon Dodson no és un base, no és un jugador que organitzi, no és organitzatiu, no pensa primer en generar pels companys, en la... Vale? No és el jugador que millor detecti quin avantatge és el que ha d'explotar i toca explotar. És un jugador anotador, és un anotador, genera no a través de fer partíceps als altres, encara que jugui bloqueig directe, però és un jugador que genera perquè busca anotar, i a partir de buscar anotar atrau molt bé a la defensa, perquè és un gran penetrador, més té l'amenaça del tir, etc. Atrau molt bé la defensa i a partir d'aquí pot generar, però no genera perquè busca generar, sinó genera com a conseqüència d'atraure la defensa i per la causa de que és un gran anotador, ¿vale? Això ha de quedar clar, aquesta diferència. Llavors, hem parlat de Vives, hem parlat de Kai Van Der Wurst, hem parlat de Hanga i de Pau Ribas. Queda parlar d'un altre nom, que ja els panyeros ja se l'estaran imaginant, que és Cassius Robertson. Aviam, a mi un jugador que m'agrada, però només ha destacat en l'Obradoiro. En el València no ha tingut sort, ¿vale? No va estar en el millor entorn possible del club, ¿vale? Tampoc va estar ell, no va donar la talla, s'ha de dir també, ¿vale? Llavors, a mi és un jugador que m'agrada, però jo penso en Cassius Robertson i dic, vale, tir, guai, punts, tal, no sé què, ritme, perfecte. Quina fiabilitat té? O sigui, com i quan ens fiem de Cassius Robertson? Perquè no ha estat un jugador que en un escenari més gran que l'Obradoiro hagi mostrat una gran fiabilitat i una gran constància en percentatges i en bon joc i en anotació. Això és així. I és dur, però... és dur de dir i d'escoltar i d'assimilar, però és així. És així, i a mi m'agrada molt Cassius Robertson. Llavors, el que jo he vist a la pretemporada, bueno, va bé, però jo el vull veure quan portem 4 o 5 mesos de competició, a veure com ho ha fet i com ho està fent, ¿vale? Jo tinc aquesta incògnita. I incògnita és una paraula clau per resumir, les sensacions que m'ha deixat la penya fins ara. A l'estiu, guais, tenia més o menys els mateixos dubtes, no tots, però sí alguns similars. Ara que he vist partits de pretemporada, bueno, perquè hem parlat de l'1 i el 2, de les posicions més exteriors, però què passa amb Yannick Crac? Serà l'any que faci aquesta passa endavant, anotadora de galons, de millora en el percentatge de 3? Serà aquesta la temporada? Jo se li demanava l'any passat, fa 2, sobretot molt més l'any passat. Faran la 24-25, veurem, és una incògnita, és a dir, que incògnita és la paraula
més comuna quan penso en la penya. Després, tornant a... Vull recuperar que se m'ha oblidat dir una cosa de Devon Dodson. Jo crec que se l'ha de posar en posicions que ell pugui anotar, que ell estigui còmode. I a partir d'aquí, amb el llarg del temps, ja podràs explorar altres vies i obrir altres camins amb Dodson. Bàsicament això. Després, recordem el que he dit de Yannick Crac. Bueno, Hanga pot ser un bon mentor, veurem si ho aprofita. Després, a posicions interiors, Dani Miret, una cosa del ritme, que s'ha vist, Jo en partits de pretemporada de penya he vist, i ho va dir Dani Miret i altra gent del club important, va dir, és un equip que buscarà més córrer, més el ritme, més anotar en els primers segons de possessió, perfecte, m'encanta, crec que tocava, però com pretens tenir un ritme alt i buscar contraatac, amb Pustovoy i Tomic com a pivots. Que si és un, et podria dir d'aquest perfil, vale. Bé, amb Pustovoy dius, bueno, encara es pot, perquè pot córrer bé la pista, és força àgil per els 2,19 que té i els 32 anys, però Tomic amb Tomic no pots córrer amb Tomic. Si corres amb Tomic o està a Palomero o està de que ha agafat el rebot i es queda enrere, m'entens? Llavors, aquí vull veure com ho soluciona Dani Miret, perquè m'agradaria veure una penya que corri, però alhora tens aquests dos factors, Pustovoy i Tomic, que no sé com... I a la pretemporada tampoc m'ha resolt aquest dubte, vale? Llavors jo vull esperar-me uns quants partits a veure què tal. I després hi ha el tema de Michael Rusic, vale? El xaval de 2 metres 6 i 17 anys, croat, aviam. Jo tinc moltes ganes de veure, crec que juntament amb Dodson, vale? I potser una mica Hanga és la gran esperança d'aquesta penya. Jo crec que ha de jugar al 4, claríssimament això, ha de jugar al 4, no pot jugar de 5, a més tenint a Tomic i a Pustovoy, no pot jugar de 5. M'agradaria veure'l sense pilota, a veure si té algun moment més amb la pilota al pal baix, per veure'l en escenaris diferents, i com es comporta i es desenvolupa. M'agradaria també veure'l amb el tir de 3 en diferents posicions, si és tan constant ara que ha de tenir més presència, dic a nivell interior, però en veritat jugarà per fora, vale? Deixem de dir interiors als 4 perquè els 4 ja no juguen per dins, vale? Per tant, jo sí dic exterior, i això ho aniré recordant en diferents vídeos perquè vull que la gent que vagi sent de la comunitat això ja ho tingui entès i no s'hagi de repetir. Jo quan dic exterior va de l'1 al 4, perquè el 4 ja no juga d'interior, vale? Que hi hagi 4 un Mirotic, sí, el Mirotic pot jugar per dins i el buscant i tal, jugar per fora, vale? Vull dir que no és un interior, Mirotic no el defineixes com a interior, vale? O un Bezenkov, per exemple, són 4. Per tant, Rusic jo crec que ha de ser més això, un Bezenkov, un Mirotic, de l'estil, que no buscar-lo molt per dins. Després ja veurem en situacions concretes, l'avantatge de Rusic per dins, ja m'enteneu. Després, Kaiser Gates, un dels fitxatges, un dels altres fitxatges, aviam. Guai, hi ha certa il·lusió, sí, hi ha certa il·lusió, però repeteixo de nou la paraula màgica, és una incògnita, vale? A mi la pretemporada tampoc m'ha demostrat que sigui un jugador que vingui a revolucionar la penya o que vingui a donar, no dic revolucionar o canviar molt, sinó a donar aire fresc. El vull veure més, crec que s'ha d'adaptar, vale? Crec que és tot això una mica nou per ell, però tampoc m'ha donat unes sensacions de dir, hòstia, ojo amb Kaiser Gates, Tant de bo em calli la boca, Llavors, tenint tot això en compte, o sigui, a mi la plantilla m'agrada, però no m'acaba de convèncer del tot, com haureu notat amb aquests quasi 10 minuts, vale? No ho sé, hi ha coses guai, després tens l'incògnita de Miguel Allen, què passarà amb ell, no ho sé. Hi ha coses, però crec que està com molt separades, vale? I Dani Miret és com que ha de trobar els punts en comú entre totes les peces que té i juntar-les. Crec que està una mica massa desorganitzat encara i per això jo crec que Dani Miret, pel que he sentit i pel que he vist, sobretot amb la sub espanyola, etc, m'agrada i crec que és un bon entrenador i pot arribar a ser un molt bon entrenador per la lliga endesa, però
no ho sé, incògnita de nou, i la pretemporada tampoc m'ha aclarit res, ni m'ha respost gaire cosa, vale? Algunes sí, òbviament, no dic que sigui un desastre, la penya, que no es quedi aquesta idea, però crec que és un dels equips que més coses té a resoldre ara mateix, vale? Per exemple, veig el Manresa més clar, veig l'UCAM Múrcia més clar, veig els dos Canaris més clars, vale? Per anomenar-te alguns patidors possibles de la penya. Dit això, passem als objectius. Aviam, per la Copa del Rei. El Manresa. El Manresa, com estic? Mare meva, perdó. La penya, disculpin. La penya, el Joventut de Badalona. Aviam, per la Copa del Rei. Objectiu realista, compte, Ojo les orelles. Objectiu realista. Per mi, la penya té l'objectiu enfocada en la Copa del Rei d'intentar classificar-se. Jo més crec que com a 8ena que com a 7ena o 6ena, ¿vale? Seria un desastre i una gran decepció i un gran fracàs que no es classifiqui per la Copa del Rei? No. Per què? Ara us diré per què, ¿vale? Tens Barça-Madrid, tens Baskonia, tens València, tens Unicaja, tens Gran Canària, tens Tenerife, tens UCAM Múrcia, tens Penya, tens Bàsquet Girona, tens Manresa, tens Saragossa, vale? I algun més, tens Andorra, tens Bilbao, aviam què fa. Llavors sempre hi ha sorpreses, potser Baskonia, imagina que no es torna a classificar a Copa del Rei com l'any passat, o potser que València va malament i no es classifica, o que el Gran Canària va malament i baixa, vale, perfecte. Però serà la penya l'equip que ocupi aquesta plaça del Gran Canària o del Baskonia? Saps? Això em refereixo, no sé. Repeteixo, incògnita, vale? Per la Copa del Rei, això, intentar classificar-se. Estar en la lluita i intentar classificar-se. No crec que sigui un gran desastre si no es classifica per la Copa del Rei aquesta penya. I pels play-off, o per la Lliga Endesa, igual, intentar classificar-se per play-off. No et classifiques, no passa res. Però compte amb el no passa res. No passa res si hi ha un context, és a dir, si s'ha fet un bon joc, si no hi ha hagut grans desastres, si no hi ha grans lesions, si no passa alguna altra cosa, jo que sé, que trenqui la química o passi alguna cosa X, vale? Tot va de cara, jo crec que aquesta penya té possibilitats de col·locar-se per Copa del Rei i per playoff com a 8è, jo el veig, més que com a 7è o 6è, però no seria dels meus principals favorits per ser aquest 8è, vale? Vull dir, està en la lluita, però no seria el principal favorit per ser 8è, per anar a Copa del Rei o a playoff. Que pot passar? Sí, perquè té talent. La plantilla està guai. S'ha de saber juntar-la i complementar-la. Vale? Fins aquí el meu anàlisi, predicció, opinió de la penya del Joventut de Badalona 24-25 per aquesta Lliga ACB. Espero que t'hagi agradat el vídeo, que l'hagis gaudit. Ja saps, donar like, subscriure's, comentari, tota aquesta cosa. Us vaig llegint, us vaig responent. Anem a fer comunitat del bàsquetbol en català a les xarxes socials. Ja sabeu, Miqui Medin Bàsquet a YouTube, a Insta, vale? A TikTok, a Twitter, poseu Miqui Medin i ja us sortirà, vale? Així que em podeu trobar amb molta facilitat a les principals xarxes socials, no és problema, no hi ha excusa de subscriure, seguir, donar like i veure cosetes. També pengem reels i clips molt guapos, vale? Així que a chequear les xarxes socials. Gràcies i fins al següent vídeo. A reveure!